El futbol sempre ha format part de la meva vida. Palau-solità va ser casa meva durant molts anys. Com a jugador, vaig viure en primera persona la grandesa del futbol territorial català. Com a pare, vaig tenir la sort de gaudir dels èxits dels meus fills, primer a Catalunya i després als Estats Units. Com a president, vaig tenir l'oportunitat de dirigir un dels clubs històrics de Catalunya, el Club Esportiu Europa. Durant aquella època vaig veure les dificultats, els reptes, però també les oportunitats dels clubs catalans. Durant els meus 10 anys com a vicepresident de la Federació Catalana es van fer grans avenços i millores, però darrerament hi ha hagut un estancament important. És per això que vaig decidir donar un pas al costat i crec que ha arribat el moment de liderar un canvi. Un canvi en seny, un canvi amb il·lusió, un canvi amb transparència i de futur, un canvi amb experiència. La Federació esdevindrà una institució al servei de tots els clubs de Catalunya des d'una perspectiva econòmica, social i esportiva. Compto amb tots vosaltres perquè tots junts ho aconseguirem.